Cento era un home corrent. Vivia despreocupat i sense cap compromís amb tot el que el rodejava, fins que un bon dia, la natura es va fartar de la seva actitud i li va retornar tot el que hi havia escampat en forma de superpoders. Ara Cento és el capità Vallverda i té una missió que complir. Ara, arreglao! Les 12:30 del matí. I què passa? És el meu fem i faig d'ell el que vull. Això faltava, que també m'anaren dels meus desperdicis. I tu què mires? No puc ambientar el carrer amb les sobres del sopar? Quina peste més bona! Sardines putrefactes i carn en descomposició. Caguem tot! El pintamones a Travolta! Però qui li ha donat la meva adreça? No sé massa bé com funciona la cosa, però és un poder que m'han atorgat. Encara que parles en verset, a mi me la portes pendolera. Jo deixaré la bolsa de fem on em dóna la reverendíssima i excel·lentíssima gana. Au! A prendre pel sac, momo verd! Encara que t'enfuig la xiquidistant, et seguiré. Jo tinc molta paciència. No podràs escapar fàcilment. Soc la veu de la teua consciència. Però jo vull escampar el fem on em dóna a mi la gana. Que si total, després ja la replegaran. Ni xesi total, ni una llonganissa que plou. O ens posem a la feina o ens agafa el bou. Les normes les fem entre tots i ningú pot anar a vots. El sistema està consensuat i totes les opinions són importants. Així, ningú pot escampar el fem per on vulga ni amagar-lo baix del llit. A la vall, el fem es trau a la porta de casa a poqueta nit.